Salutacions cordials als espectadors del canal Esport 3 des de Pujal a l'Anoia, on estem a punt de viure la jornada definitiva del campionat del món de Bike Trial. Aquesta és la imatge que hem seleccionat per començar aquesta bandera a mig pal amb aquest crespo negre en senyal de dol per als les víctimes dels atemptats de Barcelona i de Cambrils que ens han colpejat aquesta setmana. Aquest campionat del món de Bike Trial, tenint això en ment en aquesta última jornada, va començar, ja va arrencar diumenge, passat diumenge 13 d'agost amb la cerimònia inaugural aquí al nucli de Pujal, a l'Anoia, amb riders de 12 països, una competició organitzada per el World Bike Trial Championship, la Unió Internacional de Bike Trial i la Unió Catalana de Bike Trial. Una competició que reuneix els millors practicants d'aquest esport que va néixer del trial però que es practica amb bicicletes. El motor són les cames dels participants. I ja podem veure el que ha passat en aquesta última jornada des de l'inici. Amb aquesta primera imatge, a les 8 del matí, ja hi havia aquesta bandera. Aquí veiem l'ambient. Les verificacions tècniques abans de començar la competició, sortia el sol, els pilots ja estaven preparats per fer les primeres zones, que també seran les últimes. Aquest és el pilot francès júnior, Luis Grillon, una de les sorpreses d'aquest campionat. Aquí veiem també el xinès Yuan Shao, de la Xina, intentant superar una de les primeres zones que estan situades al nucli de Pujal. Tres zones en aquest nucli, que són les primeres que s'han superat aquest matí i que també seran les tres últimes, les que oferirem íntegrament aquí en la transmissió del canal Esport 3. I ho oferirem amb l'ajuda inestimable del Dani Comas, el nostre comentarista tècnic, el Dani Comas, 10 cops campió del món de bike trial, que ens ajudarà a entendre millor aquest esport i a entendre millor quines són les coses que fan aquests riders, aquests pilots. Moltes gràcies, Dani, bon dia. Hola, bon dia, un plaer estar aquí amb vosaltres. La veritat que molt content per el campionat del món que s'està fent aquí a Pujal. Jo penso que és un tipus de competició que l'hem traslladat aquí amb aquesta nova, fer les zones indoors al final, en pas de final els tres últims, i la veritat que arriben molt, molt justos de punts i serà molt emocionant saber a veure qui, primer qui es fan la victòria i després qui topen els tres primers jocs. La competició arriba molt, molt ajustada al final, aquest final que veurem íntegrament, i hem fet aquesta selecció d'imatges del matí amb unes quantes imatges. Aquí veiem el pilot xinès Yuan Zhao, també veurem a Domènec Lladó, pilot que coneixes molt bé, no? Sí, la veritat que tinc una gran relació amb ell, ja que és pilot del meu equip. I bueno, hem estat ajudant-lo tot el matí, intentant donar-li els consells en tota l'experiència que tinc durant tots aquests anys. I content com ho ha fet, no? Tenint en compte que és un pilot molt jove, amb només 18 anys, que tindria que estar corrent en categoria júnior. Va sol·licitar el poder competir a la màxima categoria i la veritat que ho ha fet molt bé i està allà lluitant per intentar arribar a veure si primer de tot el pòdium i si no un top 5, que seria molt bé i molt content per nosaltres. Ho veurem perquè hem seguit també el Domènec durant tot el matí, igual que també l'Armand Mollà. Hem de comentar que en el món del bike trial aquesta potser seria la branca original, la branca que tutela el World Bike Trial, la Unió Internacional de Bike Trial, l'original, hi ha l'altra branca que tutela la UCI, i que la Unió Internacional admet a la Unió Catalana Bike Trial com a membre de ple dret des de l'any 2009. Això vol dir que els pilots catalans poden competir com a equip de Catalunya. Sí, la veritat és que jo penso que és dels pocs esports que Catalunya pot participar com a nació. Com has comentat, des del 2009 van acceptar que es pogués competir. I la veritat que sempre Catalunya, en aquest sentit, sempre hem tingut molta tradició en aquest esport, tant en el trial de moto com en el trial de bicicleta. Gairebé sempre tots els campions hem sigut d'aquí. I la nova generació que està allà intentant lluitar amb el txec Kolar,
que és el que pues, en els últims anys està dominant, però penso que cada vegada pues, pugen pilots més joves i cada vegada pues, tenim més cantera i més possibilitats d'una altra vegada tornar a coronar els mundials a la màxima categoria. Dani, estem veient ja imatges de l'escenari impressionant de les zones d'aquest matí, aquesta gran pedrera on s'han col·locat 7 zones. Aquí estem veient precisament l'Armand Mollà, un altre membre de l'equip català, passant aquesta zona, que era la zona número 3. I aquí veiem a l'Armand com ha passat molt bé aquesta zona. El veiem acompanyat del seu pare, el Màrius Mollà. Sí, la veritat és que l'Armand està fent molt bona carrera avui, està allà davant. Actualment, o sigui, va segon, si no m'equivoco. I bueno, la veritat que ens ha sorprès perquè ho està fent realment bé, no? Ha tret moltes zones difícils, ja que hem de tenir en compte també que no només per la dificultat de les zones, lo llargues que són, sinó també pel calor que fa, perquè al final doncs, va sumant fatiga, i arriba un moment doncs, que clar, tenim 2 minuts per fer la zona i tindrà que sortir en aquell temps, quan ja has portat ja més de 10 zones, doncs, la fatiga es nota. Aquí veiem realment la temperatura ha anat pujant durant la matí en aquesta zona on pràcticament hi havia molt poqueta ombra, no en aquesta zona en concret, que sí que quedava en ombra, però sí en tot el sector de la pedrera els pilots han patit i molt. Aquí veiem a Václav Kolar, el pilot txec, que és l'actual campió del món, porta 3 campionats del món i és el líder destacat d'aquesta competició, i veure'l, la veritat, Dani, és una delícia. Sí, la veritat és que és un pilot que jo ja en l'últim any em vaig jugar al Mundial amb ell, i la veritat que porta 3 anys absolutament controlant, diguéssim, el món del baitrià, en el sentit de que cada competició guanya molta autoritat, va, diguéssim, un pas per davant dels altres, i sempre apurant sempre el temps al màxim, però ho té molt controlat, i a més l'estil que té és un estil molt maco, i bueno, podem veure com marca una miqueta la diferència sobre les zones, no? Perquè les zones que els altres pilots potser no han aconseguit fer-les, ell les fa amb molta facilitat, i la veritat que està en un gran moment de forma, i bueno, serà difícil que el puguin guanyar, jo penso que aquest any tornarà a guanyar el Mundial, i bueno, a veure l'any que ve si els joves apreten una mica més, i a veure com va la cosa. Ho veurem, de moment arriba a les últimes zones, les que veurem íntegrament com a líder destacat de la classificació, però hem de veure què passa. Aquesta zona, la zona número 5 de la zona de la pedrera, extremadament difícil. Aquí veiem el Domènec, eh? Sí, la veritat que és una de les zones més complicades de la competició, ja no només per al tema de lo llarga que era, sinó també perquè, vulguis o no, era un terreny que es desfeia, tenien que buscar molt bé les bases i arribaven amb molt, molt justos de temps a dalt. Però bueno, jo penso que, com es veurà la segona volta, han aconseguit treure molts pilots, i això es vol dir doncs, que cada volta, cada zona que fan, es van superant, i bueno, la veritat que tenen molt de mèrit el que fan aquests pilots. Aquest és el pilot xinès Xuan Zhao, que ens ha sorprès, ha estat una de les sorpreses d'aquest campionat del món. És un pilot molt, molt talentós, però ho ha passat molt malament en aquesta zona número 5. Ha patit moltíssim, al final ha acabat marcant els 5 punts, però fixa't, les dificultats que tenien fins i tot els, en teoria, més experimentats per superar aquesta zona tan sí, vertical. La veritat és que és un pilot que té molta explosivitat, és un pilot que està molt actiu a les redes socials, en tema vídeos, i la veritat que les coses que fa són increïbles, però quan ha vingut aquí, diguéssim, en trial més natural, trial més de muntanya, doncs el tema físic, ja que no només aquí se suma el tema d'explosivitat, sinó també és que suma molt el tema de resistència, doncs l'ha passat una mica de factura, no? En aquest sentit, els pilots més experimentats tenen o saben més guardar les forces per al final, i ell en aquest cas, o sigui, és dels primers anys que ve al Mundial, i se li ha notat una mica la falta d'experiència, no? I en aquest sentit. Aquí a mitja baixada ha quedat absolutament esgotat, ja no podia més pràcticament, i ha acabat, ara ho veurem, llançant la tovallola, ni tan sols ha pogut acabar la zona. I aquí veiem a l'Armand Mollà passant per aquesta zona número 5, pràcticament des de baix, la dificultat que tenien primer per pujar aquesta zona de pedres, que ja era difícil, però se'ls feia als pilots molt llarga la zona que ve ara, aquesta zona amb més terra, més relliscosa. No? Sí, la veritat és que era un lloc on tenien que remar molt, perquè doncs, es desfeia, no era tot sorra, es desfeia, i tenien que intentar anar buscant les bases, buscar els llocs on posar la roda, però arribava un moment que doncs, es anava arrencant. No? Aquí veiem que l'Armand
La veritat que ho ha fet molt bé. Tot tenacitat. Ha lluitat el màxim possible sense parar, el màxim, el més ràpid possible, i després ha tret ràpidament el peu. No? Sí, jo penso que peu. És dels pilots que més lluny ha arribat, inclús m'agradaria dir que la segona volta l'ha tret amb un 2. I la veritat que bueno, és un tipus de terreny que se li dona molt bé a aquest pilot, ja que no és un pilot de molta explosivitat, però sí que hi ha molta resistència i molt tècnic, i sap molt bé on estan els seus límits i bé, veiem el resultat que no li va gens malament. Aquí veiem com ha coronat la part més alta d'aquesta zona, aquesta zona número 5, que ha estat un dels malsons que han tingut els pilots durant aquest matí. Sí, un altre el veurem en directe íntegrament, que és la zona de les bobines, que és un autèntic... Vaja, és tècnicament terrorífica. Sí, ja veurem que en les bobines es patiran molt, però la veritat que aquí era un punt que, vulguis o no, o sigui, a part de lo treballador que era la zona, després, vulguis o no, el temps apurava moltíssim, no? I quan arribava a Nadal i es deien 20 segons, i es quedava encara, diguéssim, la meitat de zona, doncs la veritat que, bueno, han tingut que treballar moltíssim. I aquí els problemes, ajustant fins al final del temps. Recordem que els pilots de Bike Trial tenen dos minuts estrictes per fer cada zona, i si no la fan en dos minuts, tant se val que hagin arribat amb un zero al final, que els marca el 5. Sí, és una miqueta injust, però així és l'esport, perquè n'hi ha molts pilots que doncs, bueno, fan el 5 a millor al final de la zona, diguéssim, s'han cansat, han fet tot el treball, i de repent es queden sense recompensa al fallar al final. No? O sigui, jo penso que... A l'esport és així, és el que n'hi ha, però sincerament com coses que ho he passat et trobes una mica en impotència de dir, ostres, he arribat al final i no he tingut la recompensa que volia. I Dani, aquesta imatge també, en aquesta zona número 5, el campió del món, el líder del mundial, el txec Václav Kolář, fixa'n com pateix i com ho passa malament, ell que en teoria és el pilot número 1 del rànquing, el millor, com... està patint d'aquesta manera. Sí, però estem veient, és com va buscant les bases, ell anava fent petits salts i fins que trobava el punt on trobava tracció a la bicicleta, no? Jo penso que és un pilot amb molta experiència en aquest sentit i, bueno, no dona mai per perduda cap zona i l'ajuda fins al final, i és aquí on té la recompensa. Estem veient, és que va fent petits saltinonets per poder fer les bases, per poder després posar la roda, no? O sigui, és un pilot que en aquest sentit té molta experiència. I bueno, aquí veiem que ha pogut arribar a dalt en un 2 i bueno, crec que l'arriba a treure la zona i és dels pocs pilots que ho ha aconseguit. Aquí el veiem ja encara en la zona de la baixada, que també tenia en aquest punt d'aquí exactament. Alguns pilots no han optat per aquest moviment, però sembla que sigui el més natural, oi? Jo penso que era el moviment que feia ell, era el moviment millor en aquest sentit. És un pilot que busca molt els pedals, sap molt bé on posar les rodes, i com podem veure, quan acaba que la bicicleta se'n va una miqueta, sap ell on té el pedal, no?, per apujar-se, no? I penso que en aquest sentit anava buscant el temps, llàstima que al final se li ha escapat, però ha estat molt, molt a prop d'aconseguir-ho passar aquesta zona. Tots, absolutament tots els pilots han patit molt en aquesta zona. Número 5, aquest és l'home amb el tatuatge característic al braç dret, el txec Václav Kolář, el campió del món, i que, tot i aquesta zona que acabem de veure en què ha marcat un 5, va líder de la classificació. Aquesta és la zona número 6, i aquí veiem a Raúl Gutiérrez, el representant de, un dels representants de l'equip espanyol de Bike Trial. Sí, tinc que dir que Raúl té molt de mèrit, perquè és un pilot amb molta, molta experiència, porta molts mundials seguits, sense haver fallat a cap, i sempre està per allà davant, no? Sempre, diguéssim, està en els últims anys lluitant pel pòdium, i és l'únic que, bueno, en els últims anys ha aconseguit apretar una miqueta el Kolář i està allà, no? Penso que, bueno, és un pilot ja amb 36 anys, o 37, si no m'equivoco, i té molt de mèrit el que està fent, perquè en l'edat que té i està encara allà davant i lluitant encara per les victòries, la veritat que és d'admiració això. Doncs com deies, Dani, un pilot de l'any 1980, que és tot lluita, tot tenacitat. El veiem que és un pilot que, a diferència d'altres, que ens trobem molt entre les primeres posicions, no és massa alt. No, és un pilot petitet, és un pilot molt tècnic, sap molt bé on estan, diguéssim, les seves possibilitats, però això és el que sap aprofitar molt, no? Físicament és un pilot que està molt fort, és un pilot que quan acaba les competicions, i normalment acaba les competicions, ha estat físic millor que els altres,
també suposo que el ser més petitet és menys pes que es té que moure, això és l'ajuda, però també l'astre una miqueta en el tema de l'explosivitat, no? El tindre tanta resistència, després el tema explosiu, és el que el manca una miqueta i és el que a la millor li ha fet falta durant aquest temps per poder arribar a guanyar un Mundial. Doncs aquí el veiem acabant de completar aquesta zona número 6. Difícil, però certament una mica més benigna que la número 5, que com sí, dèiem, ha estat un autèntic malson. Era una de les factibles, una de les que sí o sí havia que treure. Per lo menos, bueno, podia deixar un peu, però no més. No? O sigui, era de les zones que si no volies despenjar-te, tenies que treure. I aquesta és la zona número 7, que veurem amb l'actuació del Domènech, del Domènech Lladó. Penso que també et veurem per aquí doncs donant indicacions. Sí, era una zona molt tècnica també, una mica també en perill, perquè vulguis o no es tenen que enfilar fins a dalt, estan en un punt sempre buscant el límit, buscant, com podem veure, les rodes en els cantos, i tenen que ser molt precisos, no? Perquè el moment que no són precisos és quan poden fallar, però la veritat que en aquesta zona doncs, Domènech ho ha fet molt bé, ha anat buscant molt bé les bases i bueno, ha aconseguit treballar un zero molt treballat, que és el que li fa estar encara allà lluitant, intentant a veure què passa fins al final de la competició. Aquí et veiem, que important és aquesta feina, d'estar al costat del pilot. Sí, la veritat és que sí, perquè al final ets tu els seus ulls, és el que estàs allà mirant la seva roda darrere, mirant en tots els moments que, doncs, que no li falti de res, i ell confia plenament en tu, no? O sigui, en aquest sentit també és una gran pressió pel motxilers, el vulguis o no, està allà, i bueno, en aquest sentit té que confiar en tu i tu tens que confiar en el pilot que sàpiga fins on pot arribar i les seves possibilitats. Aquí el veiem acabant de completar aquesta zona, que la veritat és que li ha sortit. Sí, aquesta zona, per marcar, eh? Les dues voltes li ha sortit molt bé, ha fet 2-0s i jo penso que bueno, és una de les zones que ha fet, la veritat, realment bé. Doncs ja estem disposats a veure de manera íntegra el desenllaç d'aquest campionat del món de bike trial que se celebra ja al nucli de Pujal, aquí a l'Anoia, amb els pilots, com poden veure, ja preparats per la presentació. Aquests són els pilots de la categoria Elite. Competiran barrejats d'any tant els pilots d'Elite 20 com els d'Elite 26. Hem d'explicar als espectadors que aquesta és la gran distinció entre les bicicletes de bike trial, que de fet són dues categories diferents. Diguéssim, hi ha dues categories diferents, que és el tema de la roda 26, com estem veient ara, o la roda 20, la roda petita, però fan les mateixes zones. La classificació, diguéssim, de la competició es fa junt, però després diguéssim que és quan separen les categories, no? O sigui, hi ha zones que unes bicis tenen uns avantatges i hi ha unes altres que poden tenir l'avantatge de la vinca. Acabem de veure l'Àngel Batlle, el català Àngel Batlle, aquest és el francès Morgan Remy, i doncs veurem la diferència. Aquí podem veure, per exemple, la diferència de el diàmetre entre la bicicleta de l'Àngel Batlle, que és de la categoria 26, i la de Remy, que és de la categoria 20. La categoria que tradicionalment s'ha considerat reina és la categoria 20, la de la roda petita. És la, diguéssim, la categoria, diguéssim, de tota la vida, és la bicicleta, diguéssim, que el bike trial doncs, més s'ha utilitzat, és la més, diguéssim, entre cometes, popular. Sí que en els últims anys, la 26 està agafant, sobretot en els altres països, una mica més de força, però diguéssim que diguéssim, en el campionat del bike trial la 20 és la que marca les diferències, no? També pel tipus de zones. La 26 costa una mica més en el tema, doncs, no tens una mica més de diàmetre de roda, o sigui, 26 pulgades, tens una mica més de pes i això influeix. No? Amb el dorsal número 15, el Domènech Lladó, que puja en aquesta estrada. També hi veiem els dos letons Ansis i Arvis Denmax i l'italià Marco Bonalda. Amb el dorsal número 2, l'anglès Ben Savage, el pilot més punter que competeix amb aquesta categoria de 26 amb la roda gran. A partir d'ara tots els veurem amb la roda tradicional, la roda petita. El xinès Xuan Zhao, un home amb una tècnica depurada que ha patit alguns problemes durant la setmana, alguns problemes físics que l'han lastrat durant la setmana, però que avui el veiem. Bueno, jo penso que en aquestes zones que veurem ara, que són les zones indoor, ell és millor de fenc, pot donar un gran espectacle, ja que són zones que ell està més habituat a fer, i bueno, podem veure el nivell que té, que és un nivell altíssim, igual que la resta de competidors.
Veiem amb el dorsal número 3 l'Espanyol, l'Alcàndra, a veure Raúl Gutiérrez, i aquest és l'Armand Mollà, que s'ha col·locat en aquesta segona posició provisional. Estem veient els pilots en ordre ascendent, és a dir, l'últim que veurem és el primer classificat provisional, el Václav Kolar, el campió del món, tres cops campió del món, l'home que va líder també en aquesta classificació. De moment porta 17 punts, Václav Kolar, però atenció, que veiem a la segona posició l'Armand Mollà amb 32, tercera posició per Raúl Gutiérrez. I ara estem a punt de viure el minut de silenci que ha organitzat l'organització d'aquest campionat del món en record a les víctimes dels atemptats de Barcelona i Cambrils. La veritat és que molt emocionant, molt corprenedor aquest minut de silenci en memòria a les víctimes dels atemptats de dijous a Barcelona i a la matinada de divendres a Cambrils, que la veritat és que ens tenen a tots amb el cor encongit, i aquest és el petit homenatge que ha volgut fer al campionat del món de bike trial, també al xoc que hem viscut tots plegats al nostre país, a Barcelona, a Cambrils i a tot arreu on s'ha sentit aquest atemptat. Però la competició està a punt de reprendre's, estem a punt de viure les tres últimes zones, les tres zones que s'han instal·lat en el nucli de Pujal, dins del poble, podríem dir, i que són tres zones, a més, que aprofiten elements característics de la zona, de la comarca. Veurem primer la zona de pedres. Sí, ja que són zones molt espectaculars, sempre quan són en zones, diguéssim, artificials o zones indoors, com diem nosaltres, doncs és la manera de fer arribar aquest esport encara més al públic, no? Perquè poden veure, doncs, tota la dificultat que té, com en una bicicleta poden pujar a sobre aquestes pedres de gairebé 2 metres, però la veritat que, doncs, bueno, ho han fet molt bé, l'organització ha marcat unes zones molt ben marcades i molt maques, i com podem veure, veurem la diferència dels pilots, que cada un té la seva manera d'afrontar la zona. Sí, digues, Dani. Ara estem veient l'Àngel Batlle, que va en una roda 26, estem veient en una de les parts més difícils. Jo penso que la pujada aquesta d'aquí intentarà penjar la roda per després poder tornar a penjar més endavant, i és un dels punts difícils d'aquesta zona. Ho hem vist ja a les zones de bon matí. Aquest primer salt és un autèntic desafiament per als pilots. Veiem com està lluitant, intentant aguantar al màxim, però al final no ha sigut possible. Els aplaudiments del molt públic que s'ha congregat aquí al nucli de Pujal per veure aquestes tres últimes zones que dictaminaran la victòria, l'ordre d'aquest campionat del món de bike trial. Àngel Batlle ha acabat amb 5 punts a aquesta primera zona. Ara veiem el francès Morgan Remy. Sí, és un pilot amb també molta experiència, porta molts anys competint en el bike trial, i és un pilot que, la veritat, hi ha vegades que et serveix molt, sobretot que vagi davant, perquè fa traçades que ningú s'espera, i et serveix de, doncs, una miqueta de, per saber on tens que anar, no? Per marcar-te, diguéssim, els passos. Aquí veiem com s'ha ajudat d'un peu, juga amb el fet de deixar el pedal a sobre de la pedra, ha pogut superar aquesta primera zona, i ara ve aquest sí, ara ve salt el punt difícil. Terrible. N'hi ha que dir que nosaltres en el bike trial es pot apujar, diguéssim, la placa protectora de baix i tant els pedals, mentre que no toquin els peus no aconsellem cap punt. Veiem que ha estat a punt d'arribar a la primera penjada. Intenten penjar-se per poder després poder anar a la següent, si no seria impossible. I veiem que, bueno, la distància també és molt curta, tenen que sortir amb mitja penjada només. I veiem com està intentant arribar, no? A veure si podem indicar el detall de com intenta guanyar tota la distància que pot amb la roda del darrere, pràcticament tocant a les cintes, per intentar agafar la màxima inèrcia. És dificilíssim aquest salt. Sí, és un lloc que està la pedra molt alta, la distància és molt curta, nosaltres tenim les zones delimitades per cintes, i intenten aquest
punt intentar al màxim, no? Ho deixa que portava molt de temps en aquesta pedra, després li havia faltat el temps per poder fer-ho i pues, ha optat per baixar-se de la bicicleta, ja que s'ha quedat en aquest obstacle. Doncs 5 més, 69 per Morgan Remy. Recordem, són 2 minuts el que tenen els pilots de bike trial per superar cada zona i com deia el Dani, quan ha vist que ja no tenia temps material per acabar la zona, de vegades val més deixar-ho i concentrar-se en la següent. No? Sí, perquè al final estàs pues, cansant-te físicament, ja vulguis o no, deuen anar al límit després de tot el matí, en totes les zones de la pedrera i aquestes zones que han fet de bon matí. Llavors ells tenen que intentar guardar forces el màxim possible per les zones que li queda. Ansis Dermax, el letó, optant també per aquesta possibilitat de col·locar un peu, de moment marca un punt per pujar la bicicleta, superar el primer obstacle, però ara ve el salt. Ja que digui, és un dels pilots que està a prop del pòdium, que està lluitant per intentar estar allà. Doncs, en seguida fiasco. Ha provat i en seguida ha vist que no. I... De moment, 3 pilots ho han intentat, 3 pilots que s'han quedat al mateix punt, Dani. El que passa és que això va per ordre invers respecte a la classificació que porten fins ara, és a dir, que cada vegada anirem veient pilots que tenen millor puntuació, per tant, teòricament millors. Sí, a part també són pilots que s'estan jugant més, perquè vulguis o no, doncs els pilots que hem vist ja estan desmarcats en puntuació per poder optar a un pòdium o un top 5. Però els pilots que ara que comencem a veure, aquests sí que estan allà davant i tenen que lluitar al màxim perquè s'estan jugant hasta allà, no? L'italià, Marco Bonalda. Marco Bonalda ho ha fet molt bé. El primer que veiem que es pot enfilar i quedar-se clavat en aquesta posició. Buscarà ara intentar penjar davant per intentar agafar-se el pedal. Està a punt. Veiem com treballen al màxim perquè vulguis o no estan al límit. Com està intentant agafar-se el pedal. I falta res, la veritat. Oh, quina llàstima. Cau. Fiasco. Veiem que està fatigat. Ho tenia, molt, ho tenia, molt però... Cansat. Perquè ha estat, realment ha estat molt, molt a prop d'arribar a fer-ho. Però, bueno... Doncs de moment ja portem 4 pilots que s'han quedat en el mateix punt. Això sí, en Marco Bonald és el primer que hem vist que ha aconseguit enfilar la roda del davant. Sí, jo penso que el Marco ha estat molt, molt a punt de fer-ho. Jo penso que és el que de moment ha estat més a prop. I a partir d'ara començarem a veure els pilots que estaran davant. Aquest és Arvis Dermax, que és germà d'Ansis, a qui hem vist abans de Marco Bonalda. A veure si Arvis és capaç de superar. La gent que ha posat el pedal està intentant pujar de costat el pedal. Nosaltres estan delimitats per dues fixes que tenen que estar per dintre. Veiem que ho ha fet molt bé, entrant molt bé per dintre de les portes. Ha buscat la distància amb la roda del darrere. Està posant al màxim la cinta per tindre la màxima distància possible. I veurem el salt. Ha arribat molt bé, a la primera. Ara ve el pas difícil, on tinc que intentar enganxar-se. Veiem que se'ls queda enganxada quan intenten fer el segon salt. Ha aconseguit enganxar el pedal, això vol dir que ha aconseguit arribar a dalt. Aquest és el moment clau. Ara tindrà que posar-se en la roda darrere per poder anar de davant a l'esquerra, pujar-la sobre la pedra. Veiem que ho ha fet molt bé. Tenim que veure també el temps que porta, perquè se'ns ha tingut una miqueta a l'entrada. I suposo que tindrà que pues, ara anar una miqueta més ràpid per poder arribar en temps a la sortida. Ja que a la sortida també veiem una pedra d'un metro cinquanta, que no n'hi ha gens de distància. No és tan alta com la d'abans, però el pilot està molt més cansat. Veiem que ho ha fet molt bé, i veiem que ha sortit un peu. Un punt. Doncs un peu només per Arvis Dermax, que és el primer pilot que passa aquesta zona de les pedres. Ho ha fet amb un punt, en suma 41. Bé, el Domènec Lladó. Veiem que ell intentarà fer-ho en dos temps que diem, que és intentar rebotar la pedra, venint en esbranzida, i veiem que se supera molt bé la primera pedra. Bé, el Domènec en aquesta primera acció.
anem a veure aquí la segona, sortirà amb una tècnica que diem nosaltres mitja pedajada, que és en el pedal dolent, per intentar anar a enganxar la roda davant, com ha fet el pilot anterior. Bé. De moment ho ha aconseguit, veiem ara si aconsegueix enganxar el pedal, si aconsegueix buscar, ha enganxat molt bé, veiem que ha pogut penjar la roda davant sense problemes, i de moment l'ha tret molt bé, se li ha escapat una miqueta al peu, però no ha arribat a pujar-lo. De moment va amb 0 i bé de temps. Veiem que ara porta son pare de motxiler, que és el que, bueno, una veritat que tenen molt mèrit els pares, ja, perquè també aquest és un esport que necessites l'apoyo, diguéssim, pues, el màxim apoyo possible també dels pares o familiars, i veiem que son pare està volcadíssim amb ell, i també segurament que en aquest moment està patint molt per intentar veure l'última pedra. Silenci absolut. Vale, de moment l'ha aguantat bé, i veiem que surt amb 0 peu. Surt amb 0. Surt amb 0 el Domènec Lladó, primer pilot que aconsegueix superar aquesta zona de les pedres amb un 0. Es pateix més des d'aquí, Dani, o des de baix? Jo em puc patir més des d'aquí, de veritat que estic aquí intentant... T'hem d'agrair molt que ens estiguis ajudant com a comentarista en aquesta competició, tenint en compte que segur que les teves ganes ara mateix eren d'estar allà baix. Com has estat aquest matí, amb totes les zones guiant el Domènec, però fixa't. Bueno, de moment ha fet un 0, així que no em queixo. Si fa aquests resultats em quedo aquí tot el dia. Aquest és Ben Savage, és el pilot de més qualitat dels que competeixen amb roda de 26 polzades. La diferència en el diàmetre de les rodes és molt evident. I hem d'explicar també que competeixen en realitat en categories diferents, tot i que hagin de superar els mateixos obstacles, també perquè la bicicleta amb la roda de 26 té una mica més de facilitat en el salt vertical, no? Sí, la veritat és que, diguéssim, tant com a la pedrera, dèiem que era molt millor una roda de 20 pulgades, en aquestes zones indoor la roda de 26 es desenvolupa molt millor, ja que puguis o no, però els salts a distància pots fer-los amb una mica més de facilitat, no? Igualment n'hi ha que fer-ho, no, al final és tan difícil tant en una com a l'altra, i bueno, aquí el que al final el que es valora, doncs, és el tema del pilot, doncs, el que pugui fer. No? Jo penso que tots els que estan aquí tant farien una bici com a l'altra. No? Veiem que el Ben ho ha fet diferent que els altres, no ha pujat la davant, directament ho ha fet tot en la roda darrere. I realment aquí és on ara li ve una miqueta el problema, a veure com supera aquest obstacle. No? És la part final de la zona, part on arriben més cansats, i tenim que veure si opta per anar directament al pedal o posar el peu. Veiem que ha aguantat, de moment aguanta. Ha posat el pedal. Està al límit. Al límit, eh? Sí, aquí ja és una miqueta també el que el control opini en aquest sentit, i veiem que surt fent un 360 i fent un 0. És a dir, a més, content per haver passat aquesta zona amb un 0, el Ben Savage, que es mantindrà amb 36 punts. De moment hem vist una progressió perfecta, 4 pilots que no han passat la zona, un pilot que l'ha passat amb un puntet, i a partir del Domènec Lladó, 0, i Ben Savage, 0. A veure què fa ara el pilot xinès, Xuan Zhao. Veiem la facilitat que ha pujat la primera pedra, com he comentat abans. És el pilot, diguéssim, que entrena més en zones artificials o en zones més indoor, i la veritat que té molta facilitat per fer aquestes zones, no? Veiem què tal o com està en el tema físic després de tot el dia de competició, però en situacions normals és el pilot que es vol millor en aquest sentit. Està costant aquest punt tan difícil, el que estem veient, que és el punt més difícil de la zona, que aconsegueix col·locar el pedal. Veiem que de moment ha aconseguit posar. Els aplaudiments del públic. Veiem que ho ha fet igual que el Ben, sí. Apujant-se en la roda darrera directament, fent després un altre cavallet a la pedra superior per poder saltar aquesta. De moment el veiem molt bé, molt concentrat. Arriba l'últim salt. En principi no tindria que tindre problemes ell per superar aquest últim obstacle, ja que, com he comentat, és un pilot molt explosiu,
però bueno, mai es pot dir, ja que a l'esport fins a l'últim moment no se sap res. Sal, doncs ha fet un peu. La gent que ha pujat, ha volgut pujar sense pujar el pedal ni protector, pujant les dues rodes a sobre, i això ja ha fet deixar un peu. No? Penso que en aquest cas tindria que haver anat més de lo segur a pujar el protector, ja que s'està jugant al pòdium. Bueno, en aquest sentit ha sigut una mica ambiciós. Doncs en la lluita per al podi hem de dir que les coses estan tan ajustades que aquest peu pot tenir la seva història. Arribaven doncs, com a líder Václav Kolar molt destacat amb 17 punts, però atenció, Armand Bollà va segon provisional amb 32, Raúl Gutiérrez tercer amb 33 i Xuan Zhao arribava amb 34, ara suma un altre punt, 35. És a dir, pot tenir la seva història si aspirava a desbancar Raúl Gutiérrez a la tercera posició. I aquí veiem el pilot espanyol, Raúl Gutiérrez. Que ha pujat assegurant un peu. Aquestes zones, diguéssim, que són les que menys bé se li donen a Raúl, ja que és un pilot molt de trial natural. Li van millor les zones naturals, eh? I aquí és on segurament veurem que patirà més, però està clar que sap que s'està jugant no només el pòdium d'avui, sinó també la classificació general, i lluitarà fins al final per tenir el millor resultat possible. Ja ha enfilat la bicicleta, ara arriba al punt clau. Veiem que arriba la part compromesa d'aquesta pedra. Veiem que Raúl va en el pedal a l'esquerra davant i això el fa en aquest moment que potser li dificulta una mica més, no? Sembla que el moviment natural és el del dret, però... Veiem que ho ha tret molt bé. Ho ha tret. Li queda un minut, o sigui, té temps de sobres, es pot apurar al màxim el temps. Ja ha superat el punt més compromès d'aquesta zona de les pedres, la primera de les tres d'aquí del nucli de Pujal. Li queda temps al pilot càntabra. És clau la puntuació d'aquesta zona. Sí, recordem que s'està jugant no només el resultat d'avui, que està molt apretat al pòdium, sinó també la general de campionat. No? O sigui, estan tots molt junts en els punts totals. I veiem a veure què tal fa l'última zona. Veiem que ha deixat un altre peu. Un altre peu, i dos punts de penalització per Raúl Gutiérrez, que duia 33 punts, ara en té 35, i per tant empaten a la tercera posició Xuan Zhao i Raúl Gutiérrez. Sí, més emocionant impossible. Impossible. No? Queden dues zones, estan els dos empatats, i ara veiem a veure què farà l'Armand. L'Armand Mulla està a punt d'afrontar aquesta primera zona del nucli de Pujal, aquesta terrible zona de les pedres. Veiem, penso que anirà a intentar assegurar un punt. Va en pedal. De moment ha arribat a pedal, ha arribat molt bé i s'ha deixat un peu, llàstima. Un punt per l'Armand. Arriba al punt complicat, el punt més difícil de la zona. Recordem que tenen una pedra davant de gairebé 2 metres, en 1 metre i mig de distància només, i tenen que intentar anar veient que l'han agafat molt bé la roda davant, ha penjat molt bé. Estàs super, tio. Vale, aquí. Veiem l'Armand molt posat a la competició, sapiguent que s'està jugant a que seria el seu primer pòdium, i això jo penso que li està donant una motivació extra, i més estan aquí a Pujal, estan a prop de casa. Veiem que aguanta molt bé. Molt bé. Sentim els crits del seu pare, el Màrius. Sí, la veritat que una grandíssima persona, viu moltíssim aquest esport. Com el va guiant a cada punt. Ha passat aquesta zona. Aquest punt tan complicat d'aquesta primera zona de les pedres. Veiem que ara arriba al final. Té temps de sobres per agafar aire, per descansar una miqueta. Respirar una mica per aquest últim salt. Porta un punt de moment. Un peu. Seria important mantenir-lo. Va, fort! Aguanta. Oh, llàstima. Un altre. Segon peu. O sortirà amb un 2. Els aplaudiments, sort amb un 2. L'Armand Mullà, de 32 punts en passa. A 34 es manté a la segona posició. Es manté a la segona posició, Dani. La veritat que estan molt, molt junts. Estan en un punt, 34, 35, 35 també. O sigui, estan... De moment, aquí el gran canvi que dictamina quan estem a punt de veure el Václav Kolar, amb 17 punts, líder destacadíssim, és l'empat ara a la tercera posició entre Xuan Zhao i Raúl Gutiérrez. La veritat que sí, també n'hi ha que dir que Kolar està afrontant aquesta zona, sapiguent que si aconsegueix fer un 0, guanyarà la competició i també s'emportarà el Mundial. No? Jo penso que
en aquest sentit té una pressió extra per intentar tancar, diguéssim, el trial que s'ha anat treballant durant tot el matí i que contra abans ho pugui tancar, doncs, sempre doncs, molt millor, no? Per intentar no arribar a l'última zona i anar arribant molt més tranquil al resto de la competició. Veiem que està buscant també la millor posició possible que la roda pengi per intentar agafar, veiem que s'ha enganxat en el pedal. Com hem dit, és un pilot molt tècnic i també molt espectacular. Té un estil, jo penso que dels millors, molt fluid. I fa les coses que realment semblen fàcils, però ja us puc assegurar que no ho són. Ens recorda tants grans i grans del bike trial i també del trial, les grans llegendes que sempre que els veiem pensàvem que fàcil ho fa però que difícil és, no, Dani? Sí, la veritat és que és un esport molt difícil, és molt difícil el que fan i veiem que ja ha anat a lo segur, sapiguem que ja ha guanyat. Un peu que se'l pot permetre perfectament i surt, fent... surt amb un punt, un seran punt. 18, però aquest home ja és campió del món. Es proclama campió del món per quarta vegada i està marcant també una època en el món del bike trial perquè pues, bueno, està marcant una diferència en el resto dels pilots. Aquí el veiem entregant la targeta. Va Clap Collar, que amb aquest punt s'ha assegurat ja el campionat del món de bike trial. Però encara queden dues zones. La que estem a punt de viure, molt, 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 molt cruel, quan estem veient algunes repeticions d'aquesta primera zona, perquè la lluita per al podi està absolutament oberta, està la cosa molt, molt, molt ajustada, i des de Ben Savage fins a l'Armand Mollà, tots volen un lloc en el podi. Sí, la veritat és que queden dues zones, ara ve la zona de les bobines, la zona més difícil, jo diria, de la competició, on s'ajunta, diguéssim, un pas molt, molt tècnic, que tenen que anar al canto de la bobina, com podrem veure, també comptant que la bobina, doncs, vulguis o no, en tot el dia aquí al sol, patina molt, i bueno, veurem a veure si algun dels pilots aconsegueix treure la zona, perquè jo penso que és una de les zones que pot marcar la diferència, no? Doncs ja estem disposats a veure la segona de les tres zones aquí al nucli de Pujalt, aquesta espectacular zona de les bobines. I aquí veiem el primer pilot que intentarà passar-la, el català Àngel Batlle amb el dorsal número 16. Dani, és igual que parlàvem de la zona número 5 aquest matí a la Pedrera, com una zona que és un autèntic malson. Aquesta ho és un autèntic malson, aquesta zona. Sí, jo penso que és la més difícil del trial, no precisament en el punt on està ara, que sí que és molt difícil perquè té sempre una alçada considerable per les portes, però el punt que s'aproxima ara, que són tres punts molt, molt difícils, molt tècnics, que patina moltíssim i que evita que el pilot té que anar molt convençut del que farà perquè si no doncs, pot tindre una caiguda. No? En el punt ara on es troba Àngel és el punt on comença, diguéssim, realment difícil. Veiem que en la roda 26 la bici li arriba molt millor que en la roda 20. Però ara ve el però ara ve el moment, diguéssim, decisiu on es té que aguantar, té que anar confiat en que la bici li aguanta i que ell ho pot fer. No? Veiem que ha anat a buscar en seguida el pedal. Un peu. I amb el peu, veient com li està patinant el peu, perquè és el que comentava. Aquesta és la dificultat, aquesta és la dificultat terrible d'aquesta zona. 5 punts, a part d'arrencar la cinta. Ja veiem el punt més crític de la zona, no? Aquest i el punt següent seran els punts que marcaran i poden marcar, diguéssim, el pòdium d'avui. Sens dubte. Aquí veiem el segon participant, el Francesc Morgan Remy, però anirem veient, a mesura que passin els pilots, com tots intenten arribar fins a aquest punt tan complicat perquè la bobina que està inclinada fa que la tracció sigui molt i molt difícil. Sí, la veritat és que és el punt més crític de la zona, és un punt on intentaran aproximar-se al màxim possible al pedal i si no anar a buscar després el peu, però només... hi ha un petit lloc on és una mica rugós, als altres puestos és impossible. Bé, Morgan Remy que gasta un punt, gasta un peu per enfilar-se a dalt de tot d'aquesta petita torre de bobines. Punt
més alt de la zona, a partir del qual comença l'autèntica dificultat. Veiem que ara és on arriba el punt crític. Suposem que intentarà anar primer amb el càrter a la bobina següent i a partir d'allà intentar buscar el peu, buscar la part on se li aguanti per poder afrontar el següent obstacle. Veiem que de moment ho ha fet molt bé. Bé, aquí amb el càrter aguanta. Intentarà ara, veiem que col·loca el peu, ha col·locat el peu molt ben col·locat en el canto. I aquest és el moment difícil. Molts pilots els hem vist aquest matí fent aquesta mateixa tècnica que està provant ara Morgan Remy. Pivotar sobre aquest peu. Veiem que li estan posant un 5, no sabem per què des d'aquí. Però veiem que no, la cinta. No reclama molt, penso que ha sigut que ha passat a l'eix de la roda davant a la cinta. Veiem que havia un control davant controlant-lo. Es lamenta Morgan Remy, però ho accepta i també suma 5 punts en aquesta zona. Ja que dic, aquesta zona per mi és la més complicada, la més difícil del trial i costarà veure un pilot passar-la. No? Penso que qui la passi serà realment el que marqui diferència, serà optar al pòdium. El letó, Ancis Dermax, baixa les escales que marquen l'inici d'aquesta zona i el primer que ha de fer és enfilar-se a dalt de tot d'aquesta torre de tres bobines. Penso que no... A veure com afronta la següent zona, però penso que no anirà a fer... Intentarà anar el més segur, posar el peu. El peu en aquest punt, igual que hem vist a Morgan Remy. Ha col·locat dos peus per arribar a dalt. Dos peus per arribar a dalt de tot d'enfilar-se aquesta petita torre. Vaja, no tan petita. Torna a gastar un peu i en porta quatre. Veig difícil que pugui arribar al final de la zona. Doncs ho deixa aquí, Ancis Dermax, i suma també 5 punts. De moment cap dels 3 ha pogut passar d'aquest punt crític. Ara anem a veure el Marco, a veure, és un pilot que també se li dona molt bé de les zones indoor, és un pilot amb molta força explosiva, amb molt de tirón, que nosaltres diem. I veurem què tal fa aquesta zona, no? Penso que... Bueno. De moment baixa les escales i afronta la primera dificultat, enfilar-se aquesta torre. Veiem que pugen amb molta facilitat el primer obstacle, que no és gens fàcil, és una alçada d'un metre. Bé. De moment ha aconseguit enfilar-se sense gastar cap peu, sense gastar cap punt. Veiem que el Marco va molt decidit a fer-ho. Penso que ara anirà a buscar, a intentar buscar el protector per intentar després o buscar el peu o en el pedal intentar veure... Vinga, ja s'afronta la bobina. Veiem que està controlant també el tema de la roda davant. Està al límit, li està dient el control que està al límit. Veiem que busca el peu just on hi ha un petit forat per intentar que el peu no li patini. I intentar ara col·locar la roda davant, bé, el punt més crític. Ha aconseguit col·locar la roda davant al canto de la bobina. Mentre el peu estigui en el mateix costat de l'eix de la bicicleta, li compta com un punt. Exacte, mentre que no passi a l'altra part de la bicicleta, de l'eix, i deixem del centre, és un punt. Veiem que té que anar a les dues, veiem que ho ha fet molt bé. Oh, i aquest final. Però veiem que ho ha aconseguit amb dos peus, treure la zona. No sé que, al final com ha sigut, no sabem si ha passat al centre del quadre, ha passat o no. La veritat és que ho tenia. Veiem que hi ha ja una estaca, diguéssim, una part de la fletxa. Però la veritat que ho ha fet molt bé el Marco. Doncs ha passat Marco Bonalda. Ara veiem a Arvis Dermax, l'altre representant de Letònia. Cinquè del rànquing mundial. Cursa el número 5 en la seva bicicleta. És un pilot molt jove també, que ho està fent molt bé també. Només un detall, Dani, encara que parlem de zones indoor i outdoor, és per entendre'ns que ens referim a aquesta com una zona indoor, les tres zones que hi ha aquí al poble, perquè són zones construïdes, no? Les que normalment veiem en els trials indoor, encara que estiguem a l'aire lliure. Exacte, és una zona... Per diferenciar-les de les zones de natura, no? Com les que hem viscut
a la pedrera aquest matí. Sí, jo penso que el bo del Baitigar és que combines tant les zones naturals, les zones de pedrera o l'altre dia a la muntanya, diguéssim, al bosc, en les zones artificials, que serien les zones indoor, i veiem com està passant, intentant buscar la mateixa opció. El peu en el mateix punt. Veiem que Marco ha obert una miqueta el camí en aquest sentit, de buscar... Sí, perquè aquest matí hem vist pilots provant-ho amb l'altre peu. Veiem que aconsegueix posar el moment davant i intentarà posar de darrere en un lloc que no li patini, perquè ara és on ve un dels punts més crítics. Veiem el canto de la bobina, que podem dir que són uns 4 sí. centímetres com a molt, i veiem que l'aconsegueix coronar molt bé, ho ha fet. I la passa amb un punt, eh? Amb un, només amb un sol punt de penalització. Amb un sol punt de penalització. I de com ho celebra, eh? Com ho celebra? Es treu el casc. Molt bé, perquè aquest, només en aquest punt sí, el pot posar, diguéssim, molt, molt a la lluita. Eh? Doncs 42 punts per Arvis Dermax. De moment setè, però estan les coses molt igualades. Qualsevol dels que ve ara, amb un fiasco, es pot quedar per darrere de Dermax. Esperem que no, perquè ara veurem el dorsal número 15, el Domènec Lladó. Veiem el Domènec molt concentrat, molt mentalitzat en el que té que fer. Veiem a veure què tal afronta la zona, com se li dona. Aquest matí ha estat a punt, però al final ha fet 5 punts. Veiem que puja a primera bobina, intenta anar al màxim més segur possible. Ja està gairebé a dalt. Segona. Posar la roda, ja girarà. Ja té la roda del darrere, la tercera, ja s'hi ha enfilat. I ara diguéssim que és on ve el punt crític, on ve l'hora de la veritat, d'intentar passar aquesta bobina i més en la pressió, sapiguem que els altres dos pilots que l'han persegut ho han fet realment molt bé. Veient de moment. Bé. Ha buscat el punt. I ara ve el moment decisiu. Veient quina opció és la que opta. Veient de moment que no està pensant en posar el peu. Intenta treure, l'ha buscat, ha estat a punt. Aguanta encara amb aquest peu. Control, li ha posat un 3. 3. Té que intentar aprofitar aquest peu per apujar la roda davant a la bobina. Veient que té la roda una mica passada endavant. L'ànim del públic. Ara ve un altre dels punts més crítics. Intenta aguantar. Ho tindrà 4. Difícil. No. I cau en un fiasco. Llàstima. Ha estat a punt, però no Llàstima. Ha sigut possible. Doncs 5 punts que suma el Domènec. Aquest estarem 5. En els 43. Realment li pot fer molt de mal per la lluita del pòdium, ja que es despenja ja completament. Bé, li passa a Arvis Dermax al davant. Li passa a Arvis Dermax al davant. Podem dir que ara la lluita ve entre el Ben Savage, el pilot xinès. El pilot xinès. Chao. I l'Armand Mollà, no? Que és el que està allà intentant. Bé, i el Raúl Gutiérrez, que també està a la lluita. Sí, Raúl Gutiérrez també, perdó, està allà en 35 punts també. Veurem, Ben Savage. Veiem la diferència completa que s'aprecia en Ben Savage, que competeix a la categoria de 26, la roda més gran. Veiem el Ben Savage, suposem que optarà per l'opció d'apujar la roda davant, aprofitant les seves dimensions de la seva bicicleta. Veiem que apuja. Ben Savage, que ara gasta un peu. Sap que s'està jugant al pòdium i no ha volgut arriscar, no? Igualment ara ve la part difícil. Màxima concentració del pilot britànic. Com patina la roda al darrere. És que la roda al darrere en aquesta categoria tan grossa és difícil de buscar el punt. Veiem el punt, que realment són situacions molt complicades quan treus el peu, aguantar-se el peu no aguanten, aguantar l'equilibri. Veiem que ha aconseguit. Oh, llàstima. Cinc. Cinc, ha sortit del recorregut el Ben Savage, suma 5 punts i per tant en suma 41. De moment seguiria cinquè Ben Savage
seguit d'Arvis Dermax en la sisena posició i en la setena el Domènec. Però encara hem de veure què passa amb Xuan Zhao i Raúl Gutiérrez, empatats amb 35 punts a la tercera posició, amb l'Armand, que té 34 punts, i a Baclat, vaja, que ja té el campionat a la butxaca. La veritat és que aquí hi ha com dues lluites, una lluita és pel podi, una altra lluita és per intentar assolir la cinquena posició. A veure què passa, aquest és el pilot xinès, Xuan Zhao, que correm, porta 35 punts de penalització. Els pilots saben que s'estan jugant en aquests moments la posició de pòdium, això és una pressió extra, que vulguis o no. Per una part es pot motivar, però també els pot passar factura en el tema de fatiga o el tema de pressió de no fallar. La concentració del pilot xinès. Saben que és una zona curta, que tenen temps suficient per fer-la, per això s'agafen el temps necessari per intentar anar a lo més segur. No? Un peu. Veiem que ha tret ràpidament el peu, però no l'ha col·locat en el puesto més ideal, evident. Exacte, no l'ha col·locat en el lloc ideal, ha hagut d'improvisar i ara li queda molt lluny la possibilitat de col·locar bé la bicicleta. Si intenta arriscar a passar o intenta anar a buscar directament un altre peu. Veiem quina opció és la que agafa. De moment veiem que intenta, ho ha aconseguit de moment. Fantàstic. Veiem la roda darrere que està al límit. I aconsegueix treure-la, ens hem quedat una miqueta... Sí, ha aconseguit treure-la en un sol punt. En un punt. I això realment pot marcar la diferència en aquesta zona respecte als seus perseguidors en el lluita pel pòdium. Doncs 36 punts per Xuan Zhao i ara ha de passar la zona l'espanyol Raúl Gutiérrez, el pilot càntabre, que també parteix amb 35 punts. A veure si penalitza i si penalitza, quants punts penalitza en aquesta zona. Segurament que estava al corrent de tot això, sap que té que fer treure la zona sí o sí, si vol lluitar pel pòdium, si no se li pot escapar una miqueta amb el pilot xinès. És el moment de lluitar per Raúl Gutiérrez. Veiem, de moment... De moment ja s'ha enfilat a dalt de la torre, baixa i arriba el moment clau. Aquí arriba el moment crític, el moment on realment veiem que va buscar les dues rodes. El veiem molt mentalitzat en el que té que fer. Peu a l'interior. Veiem, intenta aprofitar al màxim el peu, ha anat a buscar directament el peu per no tindre... Això ho hem vist bastant al matí, pivotant la bicicleta en aquest punt, que és molt, molt complicat, perquè no hi ha gens de tracció en aquest... en aquesta zona inclinada de la bobina. Intentarà posar-se en la roda darrere per intentar posar realment. Vale, ho ha aconseguit de moment. Veiem la posició del peu, aguantant tot el pes només amb un canto. Bé, se n'ha acabat sortint, eh? Va haver un dels altres punts crítics. Intentar posar les dues rodes en el canto de la bobina per poder sortir després. Veiem que ho fa directament, ho ha fet molt bé. Gran sortida. I es veu que s'està jugant aquí no només el pòdium de la carrera, sinó també el pòdium del Mundial. Doncs ho tanca amb un punt de penalització, 36, i això significa que es manté aquest empat a la tercera posició entre Xuan Zhao i Raúl Gutiérrez. I ara, Armand Mollà, amb 34 punts. Defensant la segona posició, eh? Molt concentrat, molt mentalitzat en el que té que fer i sapiguent el que s'està jugant, no? La veritat, no m'agradaria estar a la seva posició ara mateix, és la pressió que deu estar passant. Defensant aquests 34 punts, ara mateix que li van a la segona posició, empatats a la tercera, amb 36 punts, Xuan Zhao i Raúl Gutiérrez. Que busca la posició més correcta per ell, i van al pal de l'esquerra davant. Abans ha tingut un problema allà en el tema de les fletxes i llavors ha anat a buscar el més segur ara. Veiem que bé, que ha entrat molt bé ara. Que s'està agafant el seu temps, que s'està agafant, apurant el temps al màxim, sapiguent aguanta aquí. Veiem el seu pare, el Màrius, que es posa per indicar-li les rodes i també per una mica donar-li seguretat i confiança per afrontar aquest obstacle.
Màxima concentració de l'Armand. Ha anat directament a buscar el peu. El peu interior. Ho ha fet molt bé de moment. Li deia el seu pare al Màrius, aguanta'l. Té ara de pivotar la bicicleta sobre aquest punt. I buscar... Tenim el detall del peu de l'Armand. Una mica més, a dalt. La roda del darrere. Veient que de moment aguanta la roda. Bé. Els aplaudiments del públic. Ve a l'altre punt. Li comenten que té temps, que agafi confiança. S'ha d'acabar aquesta zona, s'ha d'acabar. I de moment sembla que sí, que la traurà. Molt bé, Armand. Extraordinària la zona de l'Armand Mollà. La supera amb només un punt de penalització. 35 punts, es manté a la segona posició l'Armand. I estic segur, aquí l'hem vist fent aquest Give Me Five amb el seu pare, amb el Màrius, estic segur que tots dos tenen una mica la sensació d'haver passat el gran malson d'aquest trial. Sí, ara discarà l'última zona serà decisiva per tots. Però bueno, primer anem a veure... Primer anem a veure el ja campió del món, el Backlap Collar, i també tenim curiositat per veure com supera aquesta zona. Es pot permetre fer el que vulgui, la veritat. Sí, la confiança però... que ho pot fer ara, o si no té la confiança, que no passa res si fa 5 punts. I això és moltes vegades et dona doncs, un plus per treure el millor de tu. No? Sí. Tenim ganes de veure com supera aquest punt tan complicat, el Backlap Collar. Espero i m'agradaria que intentés fer el zero per intentar veure si tenim l'opció de veure un zero en aquesta zona tan difícil, penso que la més difícil del trial. Intentarà ara anar a buscar els punts més rugosos de la bobina, els únics punts que n'hi ha perquè s'aguanti la roda, intentar posar les dues rodes al canto per després fer un petit avançament i intentar posar a pont la roda davant a l'altra bobina. La gent que s'ho està mirant, això es vol dir que ho intentarà. Sí. Veient que sí, oh, quina llàstima. Fiasco. Quina llàstima, ha intentat anar a buscar el zero. Jo crec que... No ha sigut possible. Jo crec que ha estat valent aquí, ha estat molt valent. La caiguda és lletja. Sí. Déu-n'hi-do, la caiguda és lletja. Però ha estat valent perquè podria haver assegurat un peu o dos, sabent que ja és campió del món, i ha decidit arriscar-se i intentar buscar el zero també per al públic, eh? Bueno, penso que ha pogut agrair també al públic per tot el suport que li dona, tot el que l'anima. I jo penso que, pues, la veritat, que felicitacions per ell per haver intentat anar a buscar aquest zero i intentar donar espectacle. Ja amb el Mundial aconseguit. Bé, valent el Backlap Collar. 23 punts de penalització. Ell ja és campió del món, té molta distància respecte a l'Armand Mollà, però tenim una guerra oberta per la segona posició. Tenim una guerra oberta per al podi, per la tercera posició. Aquí veiem algunes repeticions d'aquesta zona. Jo crec que molts pilots aquesta nit, Dani, somiaran amb aquestes bobines això negres. Això és segur, que quan arribin no, aquesta nit pensaran molt en aquest punt que estem veient ara, perquè és un punt molt difícil, que patinava molt. I la veritat que doncs, bueno, podem veure els aquí primers com pilots trencant la cinta, intentant buscar maneres de pivotar aquest buscant gir punt, tan difícil. Però era un punt molt difícil, veiem aquí el Collar, que li ha faltat molt poc, llàstima l'últim salt que ha fet. Però bueno, la caiguda és de les que fan fredat. Sí, la veritat que aquesta nit ell sí que realment pensarà en la caiguda. Déu-n'hi-do. Té el consol de dir, mira, soc campió del món, però... Però s'ha endut aquí, però bueno, la veritat que... Però saps què passa? Felicitar-lo per haver-lo provat, per haver intentat fer el zero. I bueno, jo penso que això també és un punt que és on demostra que és un campió, no? Saps què passa? Que un altre hauria pogut dir... Passo de tot, em deixo anar, no ho intento, m'és igual. I ell ho ha intentat, i això em sembla molt de remarcar. Doncs estem a punt de viure l'última zona d'aquest campionat del món de bike trial. La zona, aquesta zona de les bales de palla. Dani, hem passat un autèntic malson aquí amb les bobines. Aquesta zona és una mica diferent. Per cert, abans de comentar-la, diguem que hi ha hagut una decisió dels jutges amb el Raúl Gutiérrez, que ha arrossegat una mica el peu, li han marcat finalment 3 punts de penalització al Raúl a la zona de les bobines. Sí, perquè el reglament posa clarament que quan un pilot arrastra o mou el peu són 3 punts de penalització. Es veu que doncs, Raúl l'ha mogut
una miqueta, nosaltres des d'aquí no hem pogut apreciar-ho, i en aquest punt li han posat 3 punts, no? Això fa que es despengi una miqueta per la lluita del pòdium, però igualment arribem a última zona molt, molt igualats. Sí, sí, repassem perquè el Backlab Collar guanyarà segur amb 23 punts de penalització, però atenció perquè les coses estan molt igualades. La segona posició l'ocupa l'Armand Mollà amb 35 punts, defensa aquests 35 punts l'Armand, el segueix a 1.36 el Joan Zao, i en aquest cas, despenjat a 2 punts, el Raúl Gutiérrez amb 38. I aquí veiem ja com afronta aquesta última zona, la zona de les bales de palla, l'Àngel Batlle. Veiem l'Àngel, que surt en un 3.60. Sabíem que ja no es juga res a la competició, intenta pues, fer el màxim espectacle possible per la gent aquí present. Un petit regal, però hem de comentar com és aquesta zona, no? Té un parell de punts també complicats. Sí, realment aquí on es troba l'Àngel, on es posa a afrontar ara, és el punt complicat, ja que tenen un salt molt gran en una distància considerable i sobretot l'alçada, no? Veiem que l'Àngel ha intentat saltar i a l'aire treure el peu, però no ha arribat a posar-lo i veiem a veure... Ja... Fins i tot pot haver pres mal. Sí, penso que ha picat una miqueta en la travessa. Els aplaudiments del públic aquí, veiem que surt bé, que... l'Àngel correspon també amb aplaudiments. Doncs fins aquí la seva participació en aquest campionat del món de bike trial. Hi ha que recordar que en els altres pilots veiem que van més destacats, són zones molt difícils, tots els que estan aquí de màxima categoria tenen un nivell increïble. I, bueno, la veritat que és molt difícil el que fan. Aquí veiem com comença la zona, el francès Morgan Remy. I veiem, per cert, ho podrem veure durant tot el seguiment d'aquesta zona, que al fons veiem el campanar de la Capella de la Concepció, una de les estampes més típiques d'aquesta localitat de Pujal. Som a l'Anoia i com a reflexe de la zona on s'està celebrant aquest campionat del món de trial, aquestes 3 dones, la primera amb pedra i aquesta també amb un altre material també de la zona, aquestes bales de palla que l'organització ha aprofitat. Vinga, ja s'apropa el punt més complicat. Veiem a veure de quina manera intenta afrontar aquest obstacle. Podem veure que tenen dues fletxes de color groc, vol dir que és el color groc on delimita la zona per on han de passar. Per on tenen que anar i delimita també que és la màxima categoria, la màxima dificultat en aquest campionat. Els pilots de les altres categories, sènior, categories de base, tenen un recorregut diferent, marcat per les fletxes de color vermell. Però passar entre les fletxes de color groc significa que estàs competint al màxim nivell i que per tant la dificultat és màxima. I sí, com es podem veure, són bueno, els pilots que marquen la diferència amb el resta i que estan a la màxima dificultat. Veient que no ho té molt clar i opta per no provar-ho. No, ho deixa Morgan Remy, ho deixa, diu, fins aquí hem arribat, saluda la càmera, saluda el públic. Fins aquí la participació de Morgan Remy en aquest campionat. La veritat és que sumarà 5 punts en les 3 proves celebrades en les 3 zones d'aquí de Pujal. I el següent pilot és el letó Ancis Dermax. Veiem l'Ancis que va en la roda 26. Veiem a veure com afronta. Si opta, sapiguem pues, que ja no té res a la classificació, si opta per arribar fins allà i baixar o intentarà arribar ja sigui en un peu o clavant el pedal per intentar fer un 0. Veurem primer aquesta petita escala. Vaja, no petita, aquesta gran escala que han de superar els pilots. Aquí veiem com es prepara. És que és el primer any que participa en la categoria L26. Els anys anteriors havia fet en roda 20. Saluda la gent. Una salutació i fins aquí ha arribat. Fins aquí ha arribat la meva participació en aquest campionat del món. No ho ha vist clar, ha preferit acabar d'aquesta manera. La seva participació en aquest World Bike Trial Championship. Ens queden uns quants pilots fins a arribar al moll de l'os, aquesta lluita per la tercera i la segona posició.
Aquí veiem l'Idària Marco Bonalda. Bé, també l'hem vist durant tota la jornada fent algunes zones realment brillants. Potser li falla una mica la regularitat al pilot italià. Pilot de bastanta planta, a més, un pilot alt. Sí, és un pilot amb molta força explosiva, un pilot que realment en aquestes zones pot marcar diferència. Com has comentat, és un pilot que tot fent la zona molt bé, i sorprendre't, i de sobte arribar a una zona, a un punt on no t'ho esperes i fallar. No? Jo penso que és la regularitat que li falta per poder estar en els pilots de dalt, però penso que aquesta zona pot marcar també la diferència, ja que és un pilot d'unes característiques que a aquesta zona se li donen molt bé. Veiem que es prepara per posar-se de costat, per intentar anar a buscar, clavar el pedal. Aquest és el punt clau d'aquesta última zona. Prepara el salt, es col·loca sobre la roda del darrere. Aquí no van tan sobrats de temps, en aquesta zona. Veiem que ha saltat i veiem que ha arribat. I la veritat que ho ha fet molt bé, perquè ha entrat directament la roda davant. I la veritat que, de moment, la primera part la té superada. Ara li falta la part final, que també és un altre salt, també en una dificultat molt gran, però pensem que, tal com ha fet el pas anterior, podrà fer aquí i intentar buscar el zero. Busquem que busca, veurem com xafa el pneumàtic màxim possible. I la treu... Oh, quina llàstima! Llàstima, perquè pràcticament ho tenia. Ho tenia, però ha posat els dos peus al terra, se n'ha escapat els peus. Una mica el que dèiem anteriorment, que és capaç de fer el millor, però també de vegades fer fallos com el que ha tingut ara, que és el que el priven de poder estar més amunt. Doncs 5 punts de penalització per al Marco Bonalda, que tampoc ha pogut superar aquesta zona. Poquet a poquet ens estem acostant a la zona calenta de la classificació. De moment, veurem el segon germà Lato, que participa en aquest campionat del món. Abans en distàncies, ara Arbis d'Ermax. Defensant 42 punts. Defensant la sisena posició a la classificació, el pilot Lato. Aquí el veiem com ja ha superat l'inici de la zona. A poc a poc va baixant fins al primer moment clau d'aquesta última zona. Un dels moments decisius, ho sap. Veiem que s'ho mira. Està buscant una altra opció, una altra traçada, intentant, suposo que pujar aquí sobre per intentar anar a buscar el peu, ja que des de la manera que ho ha fet el Marco no ho veu possible. És molt diferent de com ho ha afrontat el Marco, Que està buscant una traçada completament diferent. Intentar assegurar, suposo que tindrà que posar un altre peu segur. Està col·locant el peu entre les bales de balla, pràcticament. Sí, penso que no serà possible perquè després té que arribar fins a dalt. És complicat. No. 5 punts, ha pujat el braç també. 5 punts. La veritat és que aquesta idea l'ha volgut provar, però no li ha funcionat. I finalment tanca amb 47 punts la seva participació. Arbis d'Ermax. Veurem, perquè Domènec Lladó en defensa 43. El mateix ha recuperat aquesta posició. Sí, veiem que aquí que defensa ara la sisena posició i podria lluitar per la cinquena, depèn del resultat del Ben Savage. Sí. Anem a veure si pot arribar a fer-la. Primer toca veure com fa la zona el Domènec. Exacte. Veiem a veure si és possible que pugui treure aquesta zona. Comença la zona el Domènec. Puja a l'escala. Ja està en el punt més alt. Aquí tenim el punt més alt de la zona, realment per aquests pilots el problema comença a vindre una vegada a la següent pas. A partir d'aquí és quan veiem que se'ls canvia la cara i que realment és quan tenen que donar tot aquí. Va, a veure com ho afronta el Domènec. Puja en aquest punt, que és on hem vist també aquest matí com ho intentaven la majoria de pilots.
aquest és el moment decisiu. Penso que intentarà saltar de costat i a l'aire intentar treure el peu per poder... Veiem que sí, de moment no ha aconseguit. Gran, gran, gran moviment. De moment la primera part ha aconseguit, ara li toca afrontar la segona part. A veure si utilitza la mateixa tècnica que ha fet aquí o prova a enganxar-se en el pedal. De moment un punt de penalització. Domènec. Veiem un altre punt. Que no estava pensant, no estava buscant el millor puesto. Podem veure que la travessa tampoc en aquest punt on tenen que saltar ells. No està plana. No està plana, això es dificulta la sortida. Ha arribat, de moment l'ha pogut treure i ha pogut treure en un punt de penalització. Veiem el control marcant un punt. Podem dir que el control és un expilot, Jordi Julio, també de l'Elit. I la sortida. I la treu en un punt de penalització. Veiem a Domènec adorant el públic. Amb un punt, tanca la zona el Domènec Lladó, reclama aquesta sisena posició amb 44 punts. I compte que segons el que faci Ben Savajara pot pujar fins a la cinquena posició. Veiem com pujava sobre les bales de palla el Domènec Lladó, que queda amb 44 punts. Veurem, Ben Savaj comença la zona amb 41. Anem a veure el Ben, què és el que fa, si opta per buscar la mateixa tècnica del Domènec de saltar, anar a buscar el peu a l'aire, o si opta per provar-ho intentant buscar enganxar el pedal. Doncs aquí el veiem, Ben Savaj, amb la roda grossa. Veurem com se li dona aquesta zona. De moment comença pujant l'escala. Podem veure que aquest punt per aquests pilots no té massa dificultat i veiem que tots es mentalitzen molt per al següent punt, que és, diguéssim, on pot marcar la diferència. Arribem al punt crític de la zona. Ja ha superat la primera fase i arriba al punt delicat, Ben Savaj. Jo penso que arribarà, que podrà tirar de costat i intentar enganxar el pedal a dalt. Anem a veure quina és la traçada que decideix fer. El salt de Ben Savaj. Ha pujat en el pedal, ha pujat molt bé, ha entrat molt bé la roda per dintre els límits. I el segon punt, que en principi, després del que hem vist, pensem que no hauria de tindre problemes també per poder-la superar. Quedar uns 40 segons per superar la zona. Sí, veiem com s'agafen tot el temps, intentar aprofitar el màxim el temps possible per agafar l'aire. I arriba la bicicleta fins a la bala de palla. Ell està afrontant diferent de part de dreta per intentar enganxar el pedal dret davant i l'enganxa. Déu-n'hi-do. Ha agafat una altra traçada buscant el pedal dret. Només li queda la sortida en aquests moments. Recolza, sortida tècnica, tranquil·leta, recolzant. Doncs surt Ben Savaj. Amb un 0. Ho fa amb un 0. Déu-n'hi-do, Ben Savaj sabia que s'estava jugant la cinquena posició i la conserva amb 41 punts. Això vol dir que Domènec serà sisè amb 44. Què et sembla, Dani? Bueno, molt bon resultat per un pilot de... No oblidem que és un pilot júnior que està corrent en la màxima categoria. És el seu primer any en la categoria Elite i la veritat que ho ha fet molt bé. I des d'aquí el felicito pel gran resultat. Doncs ara comença la lluita per aquesta segona i tercera posició. Quatre pilots es juguen a estar al podi. Xuan Zhao, que defensa 36 punts. Raúl Gutiérrez, que sortirà després, però en defensa 38, i per tant seria l'home que de moment queda fora del podi, i l'Armand Mollà, de moment defensa la segona posició amb 35, però el primer que veiem és Xuan Zhao, amb 36 punts, està defensant aquests 36 punts, aquests punts que li donarien ara la posició de podi, la tercera posició. Tenim que recordar que no es poden oblidar que el Savaj ha acabat en 41, que 5 punts anirien al desempat i hauria de veure quants zeros té cada un, perquè podria el Savaj avançar una posició.
Veiem, de moment, molt bé. Ara té que tirar enrere per poder entrar als límits. Veiem que... I entra l'Aleix, que és el que compta per el límit. De moment aconsegueix passar aquest punt tan complicat. 1 minut. Sentim com li queda 1 minut a pilot xinès per completar la zona. Anem a veure el segon punt. La dificultat d'aquesta zona s'està agafant tot el temps, aprofitant al màxim el temps possible que tenen a la zona. Veiem que està a punt de fer un 5. Déu-n'hi-do, eh? Ara ha d'intentar retrocedir i tornar a col·locar la roda al darrere. 30 segons. Queden 30 segons. Sí, ha perdut molt de temps en aquesta acció. Veiem que s'està complicant una miqueta. Tot això juga a favor de l'Armand. Veiem. El salt. Com s'ha de passar el tableu del temps. Moment, el 0-0. I aconsegueix assegurar el 0 després de superar una situació molt i molt complicada. Per tant, 36 punts. S'ha assegurat el pòdio. S'assegura la tercera posició. Veurem si acabarà tercer o segon. Ara veiem a Raúl Gutiérrez, 38 punts. Doncs la veritat és que, encara que ho faci perfecte, el Raúl... Raúl depèn una miqueta d'ell mateix. Ha de defensar aquests 38 punts, perquè no sap si pot fallar l'Armand. S'ho jugaran a l'Armand, la posició. Raúl sap que ha de fer aquesta zona el millor possible i després estar a despenses del que faci l'Armand. La cosa bona és que l'Armand depèn d'ell mateix. L'Armand depèn d'ell mateix. Aquí veiem el pilot cantàbre. Com ja és a dalt de tot d'aquesta pila de bales de palla. Comença a baixar. De moment... Que van molt de tranquil·litat per afrontar... Aquesta part sense cap complicació perquè sap que la dificultat és el punt que ve ara. Realment aquí Raúl sap que té moltes dificultats. És el punt on ell pateix més. Sap que les zones indoors és on menys el desfavoreixen. Veiem a veure en què fa, en què surt. Recordem que s'estan jugant aquí al pòdium. Veiem el Raúl, s'ha aconseguit enganxar el pedal. Primer salt l'ha aconseguit fer. Amb aquesta orientació al revés dels altres pilots. Cada un aquí depèn una miqueta de la costat del pedal que porta endavant. Van buscant la seva banda més bona, diguéssim, per saltar. Veiem que ara el Raúl és esquerrà i per això es busca sempre tirar cap a esquerra per poder enganxar el pedal de darrere. Al Raúl li queda el segon salt d'aquesta última zona. Estan dient que és últim pas de la zona, últim pas del Mundial, que ho té que donar tot, perquè està jugant aquest pòdium. I veiem que aconsegueix de moment sortir en un 0. I d'aquesta manera deixar tot en mans de l'Armand Mollà per a veure què pot aconseguir. I la segona posició o la tercera posició. Marca aquest 0, per tant 38 punts de penalització. Que ara mateix el mantindrien a la quarta posició, però ara ve el moment clau. L'Armand Mollà, que és provisionalment segon, defensa els 35 punts que ara mateix li donarien la segona posició. Depèn d'ell mateix, l'Armand. Aquí el veiem, concentrat. Hi ha que dir l'Armand que si vol ser segon només li serveix un punt, no, un 0, perdó, perquè si fos un punt empataria en el pilot xinès, amb Xuan Zhao. I aleshores passaríem a veure el resultat per 0s o per 1s. En aquest cas, Armand en 0s tenia empatat en 6, passaríem a veure els 1s. Però en aquest punt el pilot xinès té més uns que l'Armand. Tota la pressió per l'Armand Mollà. Aquí veiem l'Armand. Veiem l'Armand que sap que té que buscar el 0, té que intentar buscar el 0, però sempre amb la pressió que no pot fer més de 3 punts. I compte que a més també està... També entra a l'equació la lluita per al podi. Ha de pensar que Raúl Gutiérrez té 38 punts. En aquest punt, Armand, per això s'ha de decidir ben bé el que fa
i si realment vol provar té que anar a totes, perquè sí, està sí, jugant indiscutible el seu primer pòdium i també segurament a l'entrar en el pòdium a la general del Mundial. No? El salt, el punt més crític d'aquesta última zona del campionat del món de trial. Veiem. De bike trial. Que busca... Ha enganxat el pedal, de moment el primer punt sembla que sí, que la traurà, s'ha deixat un peu. Un peu. De moment això és... Un peu. Se'l col·loca amb 36 punts de moment. Empatat amb el pilot xinès. Empatat amb el xinès. L'únic que de moment passaria a la tercera posició, ja que per desempat el pilot xinès té més uns que ell. Li queda l'últim pas, té que defendre aquesta posició, ara té que pensar amb el Raúl Gutiérrez. Pot deixar un altre peu, té marge, però té que treure la zona i ho sap. Estàs molt bé, dalt! Aguanta! No, aguantat, de moment està aguantant. Encara, encara ho pot salvar. De moment està aguantant en un peu. Aquest punt, aquest peu, és el... Aquest dos li pot donar el pòdium del Mundial, eh? Sí, senyor. I passa a la zona, passa a la zona, la zona amb dos punts de penalització, 37, per tant, tercera posició per l'Armand, que en un segon ha estat a punt de sumar 5 i hauria quedat fora del podi, però traient les forces, no sabem exactament d'on, ha aconseguit aguantar, quedar-se amb aquests dos punts de penalització que fan que en sumi 37 per 38 del Raúl Gutiérrez. Hi ha hagut emoció fins al final en aquesta lluita. La veritat que sí, fins a l'últim punt ha estat lluitant en el pòdium, tenia la segona posició, podia també la tercera, però en l'emoció que Raúl estava allà, Raúl ho ha fet molt bé l'última zona i li podia treure el pòdium. Felicitar a l'Armand, que amb aquest dors aconsegueix la tercera posició, el seu primer pòdium en el Mundial, i la veritat que felicitat per ell perquè ho ha fet molt bé, sobretot avui, ha fet una gran competició. I aquí veiem el campió del món, el txec, Václav Kolar, ho és des de la primera de les tres zones que tenen lloc aquí al nucli de Pujal, des de fa dues zones que sabem que aquest home ja matemàticament és campió del món. Se les pot prendre amb tranquil·litat, però amb ganes de fer espectacle, sí, també. Però estem encara sota l'impacte de l'emoció que hem viscut fins al final en aquesta lluita per al podi de l'Armand Mollà. La veritat que no es pot demanar més en el sentit d'emoció de la lluita fins a l'última zona, fins a l'últim punt, han lluitat. Mira, ho deixa el Václav Kolar. I aquí ha tingut un fallo Václav Kolar, jo suposo també una mica conseqüència de la caiguda d'abans, sí, i ja sapiguent-se campió del món. Però felicitacions per la victòria, va guanyar la primera jornada, ho ha tornat a guanyar avui, i felicitats pel campionat del món que ha aconseguit. Per tant, la primera posició per Václav Kolar amb 28 punts. La segona posició amb 36 per al xinès Xuan Zhao. I la tercera per l'Armand Mollà amb 37 punts. La quarta posició ha estat per al càntabre, l'espanyol Raúl Gutiérrez. I hem de destacar també la sisena posició del Domènec Lladó. Sí, la veritat que molt content pel resultat del Domènec, molt content sobretot també pel resultat de l'Armand. I veiem aquí que Václav igualment ha volgut fer la zona per demostrar que és el campió del món. Perquè també és maco que pugui completar la zona i poder tenir aquesta imatge amb l'ampolla de cava que li donen al final per celebrar que és campió del món de bike trial i que potser li ha faltat el tema del títol una miqueta d'emoció, perquè ja se sabia des de la zona de les pedres. Ens hem centrat molt en l'emoció del podi, que realment ens ha donat molt d'espectacle, però aquest home es mereix també aquesta festa, que per això és ara mateix és molt superior, podríem dir que la seva superioritat és manifesta, no? Sí, dintre del Mundial de Trial. Sí, perquè ho ha demostrat, ha guanyat les dues competicions en solvència, en contundència, i bueno, jo penso que content per l'Armand, perquè ha donat un pas endavant, ha estat lluitant fins a l'última zona amb molta emoció per intentar aconseguir aquest pòdium, i això sí que dona motivació per cada l'any que ve intentar apropar-se més al Kolar, intentar, per què no, lluitar pel Mundial. Doncs aquí veiem algunes repeticions d'algunes de les imatges més vistoses d'aquesta última zona del trial de Pujal, aquesta prova del campionat del món de bike trial. Aquí veiem el francès Morgan Remy, com deia, s'ha acabat, ja no segueixo, però us saludo a tots. I
que ja que han donat tot un espectacle molt gran, el que es pot arribar a fer en una bicicleta. I bueno, perquè la gent pugui veure que no n'hi ha límits per aquests pilots i hem aconseguit afrontar i superar totes les zones que ha marcat l'organització. I també doncs, aprofito per felicitar-les perquè han fet un treball impressionant aquests dies, tota aquesta setmana mundial. I bueno, el resultat podem veure aquí, les zones tan espectaculars que han fet. Aquí veiem algunes de les millors imatges que hem vist en aquesta zona. Veiem el Domènec Lladó com s'ha pujat a la zona per saludar el públic que tant l'ha ajudat durant aquest trial. I estem veient el vent a baix, com ha fet l'última zona, sapiguent que tenia que fer un 0 i ho ha aconseguit. Ja que aquests pilots, sembla que contra més pressió els hi posen, més bé funcionen, perquè tots han arribat a l'última zona sapiguent que tenien que fer els deures, que tenien que la puntuació que tenien que fer, i ho han fet. Xuan Zhao, el pilot xinès que partia des de la quarta posició, quan hem arribat aquí a les tres últimes zones, ha acabat escalant fins a la segona. Déu-n'hi-do, també s'ha de destacar molt el trial que ha fet aquest home. Aquí aixecant la bicicleta per presumir de muntura. Aquí, i aquí veiem la lluita del Raúl Gutiérrez. Tot lluita, defensant, lluitant per entrar en aquest podi fins a l'últim moment. De fet, ha estat a prop de pujar al podi. Tot s'ha jugat a l'últim pas. Tot s'ha jugat en l'actuació de l'Armand Mollà. I en aquest punt, aquest és el punt clau. És on l'Armand s'ha jugat al pòdium i finalment ho ha pogut aconseguir. En un punt, en un moment com aquest, hi ha temps de pensar o treus força d'on sigui? Treus força d'on sigui, saps que t'estàs jugant tot l'esforç de tot l'any, tot l'entrenament que n'hi ha pel mig, i penso que no penses... I estàs en tot aquest moment, ho dones tot i no penses el que n'hi ha al voltant ni res. No? O sigui... Aquí veiem el detallet que ens ha regalat Václav Kolar. Una vegada ja havia sumat els 5 punts d'aquesta última zona. Li era igual i aquí veiem el campió del món, Václav Kolar, que pujarà a l'escenari per rebre un ram de flors i l'aplaudiment del públic de Pujal i de tota la família del Bike Trial. Que està molt content perquè sap que hagi semblat superior als altres. Darrere hi ha molt d'esforç, hi ha molt de treball, moltes hores d'entrenament. I això és la recompensa del treball ben fet. L'alegria del pilot txec després d'una setmana molt intensa, que ja és campió del món de Bike Trial. Dani Comas, moltes gràcies per haver-nos ajudat en aquesta transmissió. A vosaltres, ha sigut un plaer estar aquí amb vosaltres i bueno, ens veiem aviat. Acomiadem aquesta transmissió. Hem viscut la jornada final d'aquests campionats del món de Bike Trial, que ens han deixat amb el triomf de Václav Kolar, i hem viscut també com ha pujat a la tercera posició del podi un pilot català, l'Armand Mollà. Salutacions als espectadors del canal Esport 3.